Des de Grup Televisió ens hem traslladat fins al municipi de Carcaixent perquè avui volem parlar amb el seu regidor de Joventut, amb Lluís Candel, perquè volem que ens explique la nova edició del programa Jove Oportunitat. Lluís, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Una nova edició, ja la cinquena, no? Si no m'equivoque, del programa. Exacte, sí, la cinquena. Esta, igual que l'anterior, estan sent una miqueta més accidentades per tot el tema de la pandèmia i les limitacions que tenim, però sí, és la cinquena que està realitzant des del Casal Jove de Carcaixent. La gent s'estarà preguntant, però en què consisteix este programa, no? Jove Oportunitat, a qui va dirigit i quins objectius té? Bé, el programa es coneix més popularment com a programa Job i el nom ho diu ja una miqueta, Jove Oportunitat. El que busca este programa és recollir, diguem, a la gent jove d'ací al poble, d'entre 16 i 21 anys, si no recorde mal, i això, oferir-los una sèrie de tallers, una sèrie de dinàmiques per a que, donat que han tingut una situació que s'anomena fracàs escolar, mal anomenada, doncs de tractar de reforçar-los, d'incentivar la seva autoestima i la seva capacitat d'actuació i fer-los que puguen arribar a descobrir una dinàmica laboral que també els ajuda a nivell personal a sentir-se realitzats. I si ara hi ha joves que ens estan veient i els agradaria participar, què han de fer? Cridar algun telèfon, ficar-se en contacte amb la regidoria per a poder participar en el programa? Exacte, el que han de fer és posar-se en contacte en el Casal Jove. Les oficines estan al Parc de Carcaixent, al costat de l'Escola Navarro d'Aràs, i interessar-se i directament els donaran més informació en quant a horaris i també les dinàmiques que hi ha. En tot cas, és un programa que no és una formació reglada com a tal, sinó el que vol donar són ferramentes per a que la gent jove es pugui moure i es pugui sentir realitzada. Per tant, les dinàmiques no fugeixen molt d'una qüestió molt concreta, sinó que són diferents tallers i diferents activitats que la veritat és que conforme han anat passant aquests anys, la gent que ha participat s'ha demostrat el seu èxit i s'ha demostrat el seu interès. Això volíem preguntar-te, Lluís, ja que és la cinquena edició, com diguem els joves de Carcaixent han acollit aquesta iniciativa? Doncs crec que els percentatges de participació i d'èxit són del voltant del 80%. Evidentment, com en totes les activitats que hi ha, les primeres setmanes tenen més participació i més implicació i va decaient una miqueta, però un grup important de persones segueix el programa fins a final d'any i en les reunions que se fan després d'aquests programes per a veure com van cada un, perquè al final són grups de persones que els agrada estar en contacte entre elles, demostren que les dinàmiques canvien i que el programa funciona, que aprofita. Lluís, doncs moltíssimes gràcies. Si vols animar, no? Sí, animar als joves de Carcaixent a que no se ho pensen i que acudisquen a aquest programa, que segur que aprenen moltíssimes coses i els donen ferramentes per a poder llaurar-se un futur, diguem. Exacte, vos anime, si voleu moure's i canviar les dinàmiques que teniu en casa una miqueta i voleu buscar una oportunitat per a eixir fora i per a formar-vos o treballar o el que vulgueu, poseu-vos en contacte en el Casal Jove de Carcaixent i si sou d'altres pobles, poseu-vos en contacte en els diferents casals o centres de joventut, que segur que si no és en un, en l'altre podreu encaixar i passar-ho molt bé. Lluís Candel, regidor de Joventut a l'Ajuntament de Carcaixent, moltíssimes gràcies per atendre's. Vosaltres. Joves de Carcaixent, ja ho saben, teniu una oportunitat per a obrir-vos un nou horitzó de futur amb aquest programa Jove Oportunitat.